la figura ni l'estil de música que tothom pot escoltar quan connecta a la ràdio, per exemple. Moltes gràcies. Anton, a tot això, la teva música també té una part reivindicativa, però més des de la pagesia a la naturalesa, no? Veig que té una travessant també, hi ha moltes coses que poden reivindicar i a les quals fonamentar el missatge cap a on el vols dirigir. Quin és el teu... O sigui, com vius tu, com consideres, com concebixes la teva militància dins de la cançó? I també parla-nos, si vols, encara sigui breument, de quina experiència has tingut com a cantautor que estàs a la Franja d'Aragó utilitzant, no? Cantant en català. Està doble passant, no? La militància en quant a sentit de la teva cançó i el paper que té la llengua també, que ha tingut dins de la teva carrera, com t'ha influït a l'hora de poder tu dedicar-te en major o menor mesura a la cançó d'autor. Bé, jo m'inicio en el món de la música l'any 73. Tenia una cosa molt... Tenia una gran il·lusió ja molt clara des de petit, que volia treballar a la terra, volia ser pagès. I un bon dia em vaig trobar, per exemple, un escaprat i una guitarra. Algú em va dir com se podia tocar una guitarra o com se podia començar a afinar una guitarra. El dia següent vaig anar a comprar una guitarra i vaig decidir que volia escriure cançons. Claro, jo vaig començar a escriure moltes cançons antes, no vaig tindre una consciència d'alguna forma molt definida sobre què és el que tenia que fer. I aquesta consciència molt definida va ser a través del Segundo Congrés de la Llengua Catalana. Allí ens vam conèixer una sèrie de persones, com podria ser el Desideri Lombarte, l'Artur Quintana, l'Héctor Moret, i junts vam fer moltes actuacions a lo llarg de la Franja d'Aragó, és a dir, des de baix d'Aigua Viva fins a dalt fins a les Paüls. En aquell moment, que era l'any 86, jo vaig tenir una consciència molt clara de lo que tenia que fer, per exemple, en matèria de les lletres. Per exemple, reflectir el meu món que funciona a través del món d'una persona que viu a un lloc petit, que treballa en la terra, com és la vida diària de les persones que treballem la terra i com és la visió que tenim sobre el món que ens envolta. Llavors, agarrant, per exemple, uns exemples de lo que podrien ser la música folk més tradicional, ja sigui de tots els llocs, jo vaig començar a escriure d'una altra manera les meves cançons. Però volien donar una espècie de denominació d'origen. Què volia dir això? Què vol dir això? Vol dir senzillament que jo havia nascut a un poble de l'Aragó que es parlava la llengua catalana. Llavors, per identificar, volia parlar el meu català de la forma més dialectal possible, en tots els conceptes. Això que et lleva, al cap dels anys, te'n dones compte que tu, pels aragonesos és un català i pels catalans és de la frontera. És senzillament així. Però tu tens que seguir en el teu camí i automàticament en això s'ha convertit pràcticament tota la meva trajectòria. En un principi era reivindicativa, sí, recordo moltíssim que partir del zero més absolut és complicat, però ja pràcticament al cap d'un any havia escrit una cançó que parlava, per exemple, de la central nuclear que es volia fer en aquell moment a Xalamera. Jo necessitava cantar i anava per jocs cantant. Jo m'acordo que una volta a Pobla de Segur vam fer un festival i jo em vaig presentar allà. Claro, jo era un aficionat, llevava un any tocant la guitarra i escrivint cançons, era un aficionat, però només veixia davant d'un públic que hi havia més de 1.000 persones i dir que no estàvem d'acord amb la central nuclear tal i que qual allò va explotar com si fos un globo, no? I quasi jo vaig ser com els gatets per davall de les illes perquè jo no m'esperava aquest resultat, va explotar amb una alegria enorme, no? Ni la difusió. Llavors, més avant, vaig anar definint, per exemple, el que seria un model de cançó que no sigués en moltes coses molt reivindicativa, però sí que parlés realment de la vida diària del teu entorn. I això és la definició que he fet pràcticament al llarg de tots aquests anys, per exemple, fins fa uns quants anys, per exemple, en el meu treball. Moltes gràcies. Cesc, te volia fer una pregunta, però abans, agafant una cosa que ha dit Montse, que havia vist el... Sí, Anton, si li vols passar amb ell, ara... Gràcies.
agafant una mica el que comentava abans Montse, perquè sí que havia vist que tens un parell de discos consecutius, Protesta i Proposta, no? I és una de les coses que a vegades quan escric cançons també m'he plantejat, perquè a vegades protestar té la seva part fàcil, diguem-ne, perquè el sistema té molts fallos, però després està la part de la proposta. Quina relació tenen aquests dos discos? Per què van junts? Quina doble... Se poden concebre, escoltar junts i tenen una significació, una narrativa entre ells? No, perdona, Anton, disculpa, que li passem al Cesc i després tornarem cap aquí. Sí, perdona. No, no et preocupes. Doncs, després de Protesta i Proposta, em faltaria un tercer disc que seria Pròstata, que ja arribarà, no? Ja faré, d'aquí uns anys ja faré un tercer disc que es dirà Pròstata. Jo vinc de la tradició musical que a casa nostra i en català ha begut d'una manera molt directa de la reivindicació política. Jo quan era jove escoltava allò que se'n va dir el rock radical basc, Cortato, Neu Gorria, i per tant ja bevia d'una estètica literària molt contundent. A Catalunya escoltava Inadaptats, escoltava Obrint Pas, eren els meus referents, diguéssim, des del punt de vista de la música reivindicativa. I quan vaig arribar a la cançó d'autor, jo vaig descobrir que hi havia la possibilitat d'entendre la música reivindicativa des d'un altre paradigma que no s'associava segurament a la festa, que no s'associava a l'alcohol i que s'associava a la reflexió, un paradigma molt més proper al que estem fent avui aquí, que és llancem preguntes, qüestionem el nostre món, no amb la voluntat de trobar momentàniament una solució ni una resposta, però sí amb la voluntat de generar un debat o com a mínim un espai de trobada. I és una cosa que vaig descobrir posteriorment quan vaig arribar a la cançó d'autor, a través de l'Ovidi, a través de la Marina Rossell, a través de la Maria Mar Bonet, a través del Llach Raimon. Vaig descobrir que hi havia aquesta possibilitat que ja a casa nostra havíem tingut una referència des d'un punt de vista local, però que havia sigut una referència a una repercussió internacional notable. I al trobar aquesta connexió amb una tradició personal també de militància política, molt vinculada a l'esquerra anticapitalista, a l'esquerra independentista, quan vaig començar a fer cançons de seguida vaig voler anar a buscar aquest to de la protesta molt més acústic, molt més calmat, molt més pausat, i la cançó d'autor em va funcionar en aquest sentit perquè jo feia cançons reivindicatives i buscava un paradigma potser diferent, una relació diferent amb el públic que la que acostumem a trobar en els grans festivals o en la música comercial, per entendre'ns. I la protesta aquí m'encaixava molt bé, però és veritat que en aquest disc Protesta, que és un disc narrativament molt contundent i un disc molt volgudament violent en la seva estètica narrativa, violent, un disc contundent, creia que per poder validar d'alguna forma aquesta utilitat que té la creació cultural en quant al plantejament de preguntes i en quant al qüestionament de la nostra realitat, creia que perquè sigués encara més útil per poder validar aquesta protesta, això també és una lectura que segurament s'ha fet l'esquerra i el progressisme en general moltes vegades, és necessari fer una proposta, plantejar una alternativa o com a mínim insinuar que més enllà del no tu proposes un nou model cultural o social o econòmic, i aleshores la discursiva o el diàleg entre aquests dos discos, protesta i proposta, era una miqueta buscar aquesta validació a través de la validació de la protesta a través de la proposta, a través d'un discurs molt més propositiu, d'un discurs que d'alguna forma la gent que escolta les cançons de protesta també pugui entendre que més enllà d'un no hi ha una proposta d'un nou món que hem de poder construir, que s'emmiralla segurament amb un discurs molt més afirmatiu, molt més propositiu, molt més optimista, perquè a vegades la protesta es queda encallada en aquesta cosa potser més antipàtica del no, i el disc proposta en el meu cas m'ajudava a vendre, entre cometes, o a poder explicar
la protesta des d'un punt de vista més constructiu. Comentàvem, no?, de este caràcter introspectiu, intimista de la cançó d'autor que et porta a rumiar què vols dir, no? Estàs escrivint, t'acompanyes moltes vegades, no?, en la guitarra o en cadascú el seu instrument, no? Però vull dir, te porta, t'arrossega d'alguna forma cap a referents que tu mencionaves de músics que ens precedeixen, són com una mena referents de tothom, no? Si més no els coneixem. Arrossega tot això, d'alguna forma, cap a la lletra, cap als poetes, no? Tens un disco del Casagran, del rock Casagran. Com fas cap? És a dir, ara, este petit marc que hem estat movent molts de la cançó protesta, l'aparquem un moment per a començar a entrar més en matèria de lletra. Com fas cap? O sigui, com decidixes al final, perquè és compatible que tu pugues fer estos discos dels que ens has parlat, entre d'altres, i que després pugues agafar i pugues fer un disco de poesies, del mateix autor. Com has arribat hasta el rock Casagran i quan has decidit que volies fer un treball sencer? És algo premeditat o t'has trobat en l'obra, t'ha tingut un impacte en tu, has decidit fer un disco sencer? Quin és el motiu, la vinculació que has tingut? Per ser curt en la meva resposta, de la mateixa manera que quan vols fer bones cançons intentes tenir bones referències musicals i per tant has d'escoltar o has de sentir amb tots els seus significats bones cançons, no? per intentar fer-ne tu, doncs amb la vessant literària, si vols construir unes bones narratives en les teves cançons necessàriament has de llegir molt, no? I has d'intentar cultivar aquesta lectura que en el terreny de la cançó d'autor moltes vegades vas a buscar els poetes perquè a nivell de concepte la poesia s'assembla molt o a nivell estètic s'assembla molt a allò que tu vols fer també com a cançó i aleshores sempre he anat a buscar referents poètics per intentar escriure jo bé, no? O intentar ser cada cop millor en les meves construccions i vaig arribar al rock Casagran per aquest tema, no? Perquè crec que és un dels escriptors en llengua catalana a dia d'avui més potents, més pulcres, no? Domina molt la poesia, domina molt els tempos, domina molt el llenguatge en general i aleshores a mi em servia per construir cançons i com que també està molt vinculat a una reivindicació política des de la seva obra, aleshores em va encaixar que un dels seus llibres es convertís en un dels meus discos, no? Fent servir les seves construccions poètiques jo vaig construir cançons a partir de les seves poesies i vaig arribar per aquesta cura, no, del llenguatge, per aquest domini de la construcció poètica i em servia per fer un disc que fos tot basat en la seva obra. Moltes gràcies. Roser, si mos permets, li passo perquè va lligar amb el tema que estava tractant el Cesc i després tornem cap a tu, el Victorí. No saltam Andorra. Al final hem arribat, Després rebotarem. Victorí, jo volia preguntar-te en relació també a el que li acabava de comentar ell. Vosaltres també teníeu un disco de la Maria Villangómez. Sí. Complet. Sí. Parla-mos una mica per deixar una mica la protesta, que ja tornarem de a la moda. Parla-mos una mica de com vau arribar hasta la idea de música, un disco sencer, i el sentit en el context en el que es va produir en aquell moment aquell disco, no? Per què vau escollir aquell autor, en aquelles cançons en concret? Més enllà de la vinculació territorial, no? A veure, jo vaig formar part del grup UC, que vam néixer a partir de la tradició musical ancestral d'Eivissa, de les antigues cançons populars eivissenques. A partir d'aquí, allà que dic que el Marià Villangómez va ser el mestre de tota una generació a Eivissa i a través d'ell descobrirem la llengua, la cultura i el país. A través d'ell vam saber que la nostra llengua era la catalana. Sempre vam intentar incorporar poemes seus dintre, diguem, de la nova proposta de cançó popular que arrencava de les generacions anteriors i vam voler incorporar poemes seus dins aquesta dins aquesta proposta de nova cançó popular, no? En un determinat moment ens vam plantejar que la seva obra
tenia molta potència i que s'hi podia fer un disc exclusivament d'ell. El que passa que aquest disc ja va ser després de la transició i vam fer un disc amb orquestra de més, un disc que no va tenir cap repercussió en absolut, que el vam enviar a TV3 i Catalunya Ràdio i ens van contestar que era una música que no els interessava, no el van posar mai. I aquí jo entraria en un tema dels mitjans de comunicació, més que parlar de la meva vida personal, dels mitjans de comunicació, com m'han tractat i com estan tractant el que és la música, diguem-ne, de cantautor, la música arrelada als poetes i fins i tot també la música diguem-ne, de combat, no? Jo plantejaria aquest tema, més que qüestions personals, bé, ja soc molt vell i ja no m'interessa això. Vale, gràcies. Prenc nota. A veure si podem obrir el meló. Serà difícil tancar-lo perquè és un tema xulo, A la Roser, si permets el micro. Te volia preguntar com a... Ho he deixat per al final, perquè d'alguna manera la teva proposta artística és emergent, no? Vosaltres tens un EP, que per cert, tenim alguns discos, de tot el molt que tenen i molt que han fet, no estarà, però per a fer algun tast, allí hi ha una tauleta, podeu trobar els discos i de més, si us vol algun o vol signar el que sigui, ho podeu fer, vale? Ho dic perquè la Roser té un EP que ha publicat l'any passat, no? El 2024. Al final, un EP és un mig disco, es diria, un mig disco. Però bueno, també vinculat en les lletres, no? En aquest cas he escollit autors d'Andorra. I també et volia preguntar, també, o sigui, per una banda, la vinculació és clara, no? Entenc que són coneguts o gent de la zona que també et serveix per a reivindicar la literatura del lloc on viviu, perquè al final sempre s'ha de reivindicar, més quan no estàs en una gran capital on tot passa, no? Però també et volia preguntar, retomant el fil de lo d'abans, com vius tu la teva proposta en els temps actuals, després de tot el que hem parlat, de la cançó d'autor, de la vinculació, de la compromís, de més, quan te presentes ara, potser perquè em queda més a prop del que he fet també, no? Te presentes ara en els temps actuals, en una proposta artística, en les lletres, en la cançó d'autor. Quin és l'horitzó? Tens els mateixos referents? Penses que l'època en la que vivim te fa concebre ja a nivell estilístic, a nivell d'objectius, la cançó d'autor d'una altra manera? O també, d'alguna forma, portes, en el bon sentit, la motxilla d'este passat, d'esta figura que històricament ha sigut el cantautor, no? La cançó d'autor. Com ho vius tu? Ara que acabes de publicar, acabes pràcticament de començar, no sé si ja feies música o és la teva primera composició pròpia, diguem-ne. Clar, sí que és veritat que justament amb tot el que comentaven els companys, no? Hi ha un punt comú que és el fet d'on jo em sento identificada, no? Al final, com a persona jove, d'alguna manera, moltes vegades se'm pregunta Roser, per què cantes en català, no? És aquest dubte, no? Perquè potser si cantes en anglès o en castellà o en un altre idioma, doncs arribaràs a més gent, no? Una mica, d'alguna manera, al teu tipus de música. I sí que és cert que arrel de donar-hi moltes voltes, perquè també moltes vegades és el que comentava la Montse també, no? Que és el que és més popular, no? El que agrada més a la gent, on tu cantaràs i segurament tindràs molt més públic, no? Però sí que és veritat que en aquest sentit sí que he volgut ser sempre molt conscient de que jo m'he sentit sempre molt a gust cantant en català, és la meva llengua, és la manera com tinc d'expressar-me, i també arrel de la poesia, el fet de poder utilitzar certes paraules que trobo que moltes vegades també no utilitzem en el dia a dia o inclús acaben desapareixent o marxant i molta gent no acaba d'entendre, no? Sí que és veritat que a vegades em sento una mica com que desubicada entre la gent de la meva generació, sí que és cert en aquest sentit. Però clar, també arrel una mica del que es comentava, de la difusió que se'n fa d'això, del pes que se li dona també a la cançó d'autor, al cantautor, i ara que estic començant, si he de ser molt sincera, és complicat, és difícil.
combinar-ho tot, això és veritat que és un debat que hem parlat molt amb la Montse, perquè a vegades et sents una mica sola, no? I perduda, ningú et diu quin és el camí, cap on has d'anar, per on has de seguir, no? I és a vegades una mica amb el que em trobo. I aquí, per exemple, avui, encara que no siguem de la mateixa generació, et sents recolzada i acompanyada amb certes idees que tu penses o que tu concebes i de dir, ostres, doncs no soc l'única, no? Però sí que és cert que a vegades, i més en el context que hi ha a Andorra, no? D'alguna manera que és diferent, també a nivell polític, lingüístic crec que potser no tant, però sí que política doncs aquí a Catalunya, sí que és veritat que molts cops et fas la pregunta, no? De quin sentit té això? Però sí té el sentit per mi, llavors això és l'important, no? Aquest primer EP versiono, faig 3 temes d'autors d'Andorra, són poetes que són l'Ester Fanoll, la Marta Deu i l'Arnau Orovich, que tenen poemaris molt rics, de veritat, i superinteressants. I després també versiono una cançó en català, que és Pel teu amor, Rosó. I una mica ve arrel d'aquesta cançó que el meu avi li cantava a la meva àvia, no? Perquè jo em dic Roser arrel de la meva àvia, i que reivindica també aquesta cançó tradicional, aquesta cançó antiga, que s'ha anat d'alguna manera passant de pares a fills i d'avis, i que jo sempre m'he sentit còmoda i moltes vegades he pensat, potser no, no? I a nivell de referents doncs, també la Marina Rossell, l'Ovidi Molló, també sí que hi ha referents més actuals en aquest sentit, com la Sílvia Pérez Cruz també, però sí que és veritat que el fet de reivindicar això fa dir no, jo estic convençuda i segura que aquest és el camí que vull i he de seguir, i encara que sigui complicat, per això l'he fet també només té 4 temes, perquè també a nivell de finançament és un altre tema, un altre valor que tampoc cal obrir, però bueno, també és difícil en aquest sentit. Sí, desde luego que es un tema que crec que si en algo podem coincidir o hem coincidit encara que sigui breument, és en fer menció a aquesta sensació de... Bueno, més que una sensació és una evidència, d'anar una mica contracorrent en tant que sembla que ja no només perquè un vulgui fer unes lletres molt explícitament reivindicatives, sinó que dedicar-te ja a un gènere que convida a escoltar, a llegir, no? Que porta una càrrega introspectiva, que moltes vegades està vinculat d'alguna forma en la poesia, ja sembla que se va estretint l'embut del possible públic potencial, en tant que, o sigui, no tant pel públic, que no ho he dit correctament, sinó al volum d'oportunitats que un durant la carrera podrà assumir, tenint en compte que com menys oportunitats tens de portar el teu art als escenaris, més has de treballar per mitjà. Al final acabes tenint la música com hobby, inclús gent que s'ha volgut dedicar i ha pogut fer molts concerts, que també s'acaba cremant, no? I hòstia, potser és una llàstima que hi ha algo que considerem que té tant de valor, que pugui ser tan encomiable com tots els valors que aquí ens uneixen una mica, acaba sent una resistència i un brigadisme vocacional. És una pena, no sé, suposo que ens uneix una mica a tots, però estareu d'acord també, suposo que costa entrar dins de les programacions, el mercat, al final, industrialitzat, les dinàmiques de mercat, és materialisme, és així, les dinàmiques de mercat crec que acaparen i ho homogeneitzen tot i ho posen, se va centralitzant, no sé si es pot fer massa cosa. És un conflicte, podríem dir, entre les aspiracions i els interessos, no? Clar, però en aquest sentit sí que és veritat, soc breu, que tampoc ho tinc aquí, però en aquest sentit sí que és veritat que és un debat o com un cuquet que està aquí sempre, que et pregunta Roser, és aquest el camí, no?, d'alguna manera, però al final jo penso, a través de la poesia i a través de la música i a través de la cançó en català és on jo em sento identificada. Jo si ho posés com a dins d'una altra caixa, com si digués una altra caixeta, no em sentiria jo mateixa, no podria ser jo mateixa, no? Llavors, realment és una reflexió que faig molts cops, és a dir, vull entrar en aquest altre punt per potser que em programin més, tenir més públic, i jo em sento a gust amb un macro públic de festa major, per exemple, i penso no, segurament no, perquè també la música d'autor, al final, la cançó d'autor en aquest sentit, i com a cantautora que preguntaves al principi,
I jo em sento molt còmode en un espai reduït en el qual la gent ve a escoltar el que cantes i realment ve a emocionar-se amb allò que cantes o intentar entendre o fer la seva pròpia interpretació del que estàs cantant, no? I és aquí on jo em sento còmode, encara que en aquell concert potser hi hagi 20 persones d'alguna manera. Llavors sí que és veritat que és algo que he intentat a través de la meva música, i per mi la poesia té molt sentit perquè no només a través de la paraula sinó també a través del format, com comentava el Cesc, però també de la musicalitat que tenen les paraules. Jo provenc del periodisme i per mi, a l'hora de parlar, les paraules tenen música per elles mateixes. Llavors, a l'hora de fer una composició, no se'm fa difícil perquè la paraula ja m'està donant com el camí a seguir, com si diguéssim. Llavors, és per això que d'alguna manera he volgut agafar aquestes poesies i fer els meus temes, i és el camí que vull seguir, i ara ho tinc més clar, no? Però perquè les paraules per si soles, igual que quan parlem, que quan recitem, i que quan llegim o redactem una notícia, doncs una mica és aquesta la vida. Vale. Bueno, més o menys queden uns 10 minutets, vale? Podem seguir estirant esta corda i vindré cap aquí i acabar, o si algú tingués alguna pregunta a fer, podeu aprofitar i no hi ha problema per introduir nous temes, o si alguna proposta artística genera alguna inquietud, en definitiva curiositats, etc. Si algú del públic vol preguntar, sentiu lliures de fer-ho, que per aquí hi haurà un micro. Vale? Hi ha algú que vulgui intervenir d'alguna forma? Per aquí el micròfon. 1, 2, 3, 1, 2, 3. Bueno, no passa res, tenim tema per rato. Tenim tema per rato. Sí. Correcte? Passem? Doncs sí, tu mateix. És que és difícil. Entres en calor, surten melons i és quan ja s'acaba, no? Però sí que havia pres apunts d'un parell de coses. En primer lloc, lo dels cartells, de les dinàmiques, dels festivals, dels noms que hi són sempre i d'altres que no hi són. Jo crec que la cançó d'autor anirà sempre pels marges i tampoc és dolent. La qüestió és que aquells marges tinguin una certa robustesa i que des de l'administració o des dels espais no se'ns hagi de donar suport, perquè com bé diu Roser, tampoc tens un tipus d'estil que no som nosaltres que ens hem d'adaptar per a fer cap a aquests festivals. Jo crec que no hem d'aspirar a això. Hem d'aspirar que hi hagi un circuit propi del que fem i potser amb més dignitat, per convertir afició en professió. Dies que no és el que més sona i que a les ràdios no és el que escoltem, però jo crec que també això és una qüestió molt més pregona i profunda, que és l'educació. Igual que s'està plantejant que a dia d'avui hi ha d'haver-hi i hi ha una educació sexual des de minut per a que no arribéssim a segons on després, hi ha d'haver una educació musical als col·legis, a les escoles, als instituts, perquè tots nosaltres me penso que la música era com irrellevant. Aprovaves música i gimnàsia i eren com les menys importants, llavors no es genera un criteri des de menuts per a que després tu pugues escollir entre un missatge determinat o un oci, que tampoc critiquem perquè jo també soc la primera que en un moment donat me'n vull poder anar a fer oci. I pel tema que heu parlat dels mitjans, que comentaves Victorí, i és cert, és difícil que els mitjans puguen sortir-se d'esta dinàmica, d'este cercle viciós d'entrar o de no entrar a parlar de segons què. Però sí que també vull separar una mica la persona periodista del mitjà. Hi ha molts periodistes culturals que fan una gran faena, però que de vegades això, anem a dir que des de dalt no us ho compren. I ara penso en Marta Vives, que està aquí i que ha estat molts anys treballant a Catalunya Ràdio, no sé si encara hi ets perquè n'havia perdut la pista, però si alguna vegada, abans de que tornessin les 8 del matí, a mi m'ha sonat 30 segons una cançó, és perquè ella la va voler posar. Ningú li va dir que no la poses, però ella va apostar-hi. Llavors, parlar dels mitjans en general és cert que costa que us facin cas, però alhora, gràcies de les persones que, igual que nosaltres fem de Cadoli des del nostre àmbit, hi ha persones que des del seu àmbit també, però no hauria de circunscriure's o no un possible èxit d'una determinada proposta a que nosaltres piquéssim pedra en 40 martells o a que una persona hi aposte. Hauria de ser una cosa com més consistent. En definitiva, que és una cosa que és transversal, no? Ha d'haver-hi una implicació, ha d'haver-hi una demanda, així ho entenc, no? El públic aquí hi és i probablement si tingueren una fira més assíduament els recursos n'hi hauria més, si no s'hagueren de desplaçar n'hi hauria més, és a dir, realment quan se proposen coses la gent acudís, el mal està en aquesta falta d'oportunitats, és a dir,
administració, que al final és el que pot equilibrar una mica aquesta dinàmica, aquest fràgil equilibri entre la democràcia liberal i el capitalisme de mercat, que a vegades se barallen però es necessiten. Si s'abracen molt se poden asfixiar i si se separen massa potser després no hi ha poc d'atràs. Se necessita en definitiva el suport de l'administració, se necessiten programadors, se necessita que el públic respongui, els autors, autores que no deixen d'apostar per el que fan, és a dir, que és una qüestió complexa que no troba el seu origen de la problemàtica en un fet concret, tot i que, òbviament, remar contra el corrent és molt difícil, però sí que és veritat que jo crec que, almenys des del meu punt de vista, s'ha de repartir. És més fàcil si junts intentem llegir més, anar a veure més concerts, intentar programar, dedicar uns regidors, no sé, per dir una figura de l'administració, intentar que sempre hi hagi un espai, procurar un espai també per a la literatura, perquè també nosaltres som del ram de la música i parlem de les oportunitats i tot, però també dins del món de la literatura entenc que la situació, jo no soc escriptor, més enllà d'escriure cançons, que per cert, un amic me va dir un dia, ara te passo la paraula, Vicente, te dono una pregunta, si no vols tens una de millor, no la contestes, però un amic me va dir, diu, això de la poesia musical, tal, està molt bé, però que les cançons que fem no són poemes o com, i dic, doncs bueno, ara m'agafes, no t'ho sabria dir, potser hauríem d'obrir a Meló si mos està agafant al final. Vicent, que no vull que et quedes sense poder intervenir, el dubte que tingues, mos queden 5 minutets, així que si vols tu i després mos acomiadem, ¿vale? No, jo volia, a partir del que ha dit Montse, fer un comentari. Està clar que els cantautors sempre aniran una mica per les marxes, per les vores, i que les vores convé que siguin robustes, sí que és cert. Però no hi ha que confundir que el cantautor és, per contrast amb el cantant comercial, és un article, el cantautor fabrica un article de més alta cultura per a la gent més culta, i que els cantants comercials són més populars. No. El cantautor realment ha de ser popular. Quan més popular siga i quan més parle de les coses que interessen i sàpia parlar de manera que s'entenga i es gaudisca de tot això, millor cantautor serà i tindrà que anar menys pels marxes, perquè serà més popular. Bueno, ja està. Bueno, en el teu cas, este últim disco que vas fer en solitari, tens cançons de finals dels 60, allò que has mencionat del grup de l'equip València Folk, no? Has recuperat poemes, Timoneda, Ocies Marc, no? Vull dir, has recuperat cançons d'aquella època, la teva concepció i la trajectòria, està clar que és una trajectòria que és lineal, no? Que és molt coherent, en la que aquests valors han estat, a nivell de sonoritat, no? A nivell estilístic també, tradicional i demés, han estat fins avui. Vull dir que la concepció que pugues tenir de la... crec que és evident, no? Tant en el tall com posteriorment en el que has fet. Que per cert, el vaig estar escoltant i molt xulo, el disco. Molt xulo, este últim. Bueno, no res. Sí. Voldria dir que som aquí 6 persones, però que caldria expressar un agraïment i una felicitació a l'organització per parir una taula com aquestes. I que també hem dit noms, Llach, Ovidi, Marina Rosell, etc. Però que en aquesta taula hi ha 2 generacions marcades i jo també voldria reivindicar i agrair el treball que han fet tota la gent, anem a dir que teniu canes, els que d'aquí un temps no tindrem, potser d'aquí 20 anys som nosaltres els que tenim canes i n'hi ha uns quants que comencen, cosa que farà molt de goig, però sí que agrair-vos, no només a l'organització sinó a vosaltres, tot el treball previ que heu fet per a que nosaltres avui poguéssim estar aquí, que també som un espill d'alguna manera, no només aquells noms que han dit. Efectivament. Jo penso que ja que quan parlàvem al principi, què voleu fer alguna pregunta? Sí? No, doncs... Teniu un micro per aquí? Vale, endavant. Jo volia preguntar-vos, en general, però particularment a Victoria i a Ferran, pel tema de la precarietat.
Sobretot a vosaltres, per una qüestió que crec que sou en certa forma com insígnies de dos grups com mítics i molt importants com socialment, en una època en què totes eren diferents i que per tant la meva pregunta és fins a quin punt aquell moment històric generava una sèrie de circuits o una sèrie de món associatiu. I això fins a quin punt també, ho dic perquè penso per exemple en Cesc, que crec que també t'has mogut molt per aquest àmbit i ara que has anunciat que plegues estàs fent com molta reflexió sobre la precarietat a la que t'has vist abocat, fins a quin punt en aquella època aquest tipus de circuit era igual de precari o hi ha hagut efectivament com un empobriment, és a dir, més enllà de, crec que també pertanyeu a dues perifèries culturalment, que no és Barcelona. Un poc com heu vivit aquesta qüestió, com heu viscut aquesta qüestió de la dignificació de la faena, més enllà del compromís innegable i evident que heu tingut en el treball. Sí, a mi, si em permeteu, com queden 2 minutets, Vicent, si et sembla bé, li passem al Victorí i així acabem de tancar. Sí, la pregunta era per a ell també, veritat? L'has comentat els dos? Vale. Sí, és de rebatar. Efectivament, a finals dels 60, quan començàrem a cantar la nostra generació, i a principis dels 70, integrant dins el moviment de la nova cançó, hi havia uns circuits molt específics. I jo dic que quasi en aquell moment hi podíem viure de la cançó. És a dir, hi havia concerts cada setmana, hi havia uns circuits molt... Hi havia representants, hi havia cases discogràfiques que potenciaven, hi havia emissores de ràdio que potenciaven. Els partits polítics començaven a aixecar el cap, sempre ens cridaven perquè volien un concert abans del... etc. Curiosament, arriba la democràcia i aquests circuits s'acaben. Absolutament. La gent que vivíem de la cançó, la gent de la nova cançó, pràcticament ja vivíem tots de la cançó. A partir d'aquell moment tots entràvem en precari. I hi ha noms que aquí s'han dit que han deixat de cantar perquè no podien pagar els músics. És a dir, aquí no només hi ha intencionalitat també política. Quan jo dic que TV3, quan es fa TV3, la nova cançó no hi entra a TV3, és perquè tots aquests circuits s'acaben, però hi ha una intenció que s'acabin, Els fan acabar. Els fan acabar. I a partir d'aquest moment, la nova cançó es dilueix, queden alguns que anem cantant, més o menys, però tots en declive. Però llavors sí que hi havia aquests circuits, llavors no eren tan marginals. A Canet reunien 80.000 persones cantant una cançó. Això ara avui és impensable. Però hi ha hagut una intencionalitat perquè aquests circuits s'acabassin. Vale, sí, jo crec que és hora, veritat, hauríem de... Sí. Sí? Vale, correcte. Jo només voldria dir una cosa. Los temps són els que són i les seves circumstàncies. Però jo penso que la postura del cantautor té que ser lo suficientment sòlida com a escriure cançons que siguin intemporals. Què vol dir intemporals? Vol dir que senzillament admetissin el pas del temps i de les seves circumstàncies i queden les cançons per damunt de totes les coses, que al fin i al cap és l'objectiu fundamental, per exemple, de l'obra de qualsevol artista. Només volia dir això, gràcies. Doncs és molt interessant. Podríem estar aquí ara hores i hores, perquè s'han obert, ja no són ni melons, ja són jardins, selves, però que tenen molt a veure en definitiva amb la resta de problemàtiques que malauradament condicionen la majoria d'espais laborals del nostre món. El tema de la precarietat és un tema que crec que fa que moltíssims creadors, moltíssimes creadores desisteixin de poder-se dedicar a feines creatives, ja no parlo únicament relacionades amb la literatura o amb la música, feines creatives en general. La precarietat és una realitat tan endèmica i tan profunda que fa que moltíssima gent
quan comença a veure la dificultat que té endavant propostes artístiques, se'n desisteixi. Aquí, aprofitant que estem en un dels pocs llocs d'aquest país on els dona veu als marges de la nostra cultura, es dona veu a la poesia, es dona veu a la cançó d'autor, crec que segurament vosaltres abans ho heu insistit molt amb els problemes de l'arribada de l'acabament de la transició, l'arribada de la democràcia. Aquí tenim un problema segurament en què la democràcia, de la mateixa manera que sabem que no, pel que sigui, no s'ha instal·lat en l'espectre econòmic, la democràcia tampoc s'ha instal·lat segurament en tot allò que té a veure amb el periodisme i en tot allò que té a veure amb la gestió cultural. I aquí tenim un problema, és que hi ha una intencionalitat política en el nostre país, com a mi parlo les fronteres que jo més conec, que són les de la Comunitat Autònoma de Catalunya, hi ha una voluntat política a l'hora d'entendre la pròpia política cultural, sobretot en els últims anys i segurament ja després de la transició, des d'un excessiu condicionament cap als números, cap a allò que genera molt públic en molt poc espai de temps. I la indústria musical ha anat abocant que la pròpia gestió cultural feta des de les institucions acabi reproduint allò que ja des del terreny privat s'ha estat impulsant des de fa potser 15 anys o 20 anys, que és la cultura del gran esdeveniment. I la cultura del gran esdeveniment, quan també s'impregna en la idea de gestionar la cultura en les institucions, el que acaba provocant és, per una banda, que totes les ajudes econòmiques que es poden destinar en termes de democratització de la creació i en termes també de repartiment de treball, repartiment de riquesa, que per mi és fonamental perquè s'elimini la precarietat del nostre món, doncs si la institució aposta per aquesta idea d'acumular molt de públic en molt poc espai de temps, reproduint la idea del gran festival, el que s'acaba fent és que la majoria d'ajudes vagin cap a aquest concepte d'entendre la gestió cultural, i després el que acabes propiciant és que hi hagi un embut, que hi hagi sempre una programació que obeirà a uns criteris de números, a una dictadura de la quantificació que fa que, malauradament, aquelles propostes artístiques com les nostres o com les dels poetes, com les d'aquells que treballem, diguéssim, no tant amb els números i treballem potser una miqueta amb un altre plantejament de la pròpia creació, fa que sempre quedem al marge d'aquesta idea del gran esdeveniment, perquè nosaltres no movem milers de persones, i aleshores té una altra derivada, i és que desapareix també el circuit de petit i mitjà format, no només sales i llocs de concerts, sinó que desapareix també els festivals o les festes de petit, o els cicles de petit i mitjà format. I a dia d'avui, l'any 2025, ens trobem que als Països Catalans l'escena que fa 20 anys es podia fer servir per anar a fer concerts, amb aquesta perspectiva d'una tipologia d'espectacle més de proximitat, de petit format, aquesta escena ha desaparegut completament, perquè només està quedant l'escena del gran esdeveniment, i això juga en contra no només de la poesia o de la cançó d'autor, juga en contra de criteris que defensin qualsevol espectre cultural, qualsevol espectre on la paraula, la reflexió, el debat vagi per davant dels números. I crec que com a país ens estem equivocant i crec que anem tard per solucionar-ho, però hi ha oasis com aquest que permeten com a mínim reflexionar i permeten posar damunt de la taula allò que no podem dir en altres llocs perquè no ens hi conviden. M'ha semblat molt interessant aquesta comparació entre el sector privat i el sector públic, en tant que hi ha dinàmiques que funcionen com el sector privat, perquè al final és igual buscar un rèdit econòmic que les actuacions i les programacions que buscar un rèdit polític. Però en la cultura passa exactament el mateix que està passant en l'educació, que està passant en la sanitat, és a dir, no som una excepció. Estem vivint un procés de mercantilització de les nostres vides i en la cultura està passant exactament el mateix. Veure-ho potser costa una mica més perquè entenem que la cultura no és un element imprescindible, i de fet potser no ho és, tant com la sanitat o com l'educació, però com que no és un element imprescindible per sobreviure, a priori, ens costa més adonar-nos que tenim un problema amb tota la privatització que s'està fent del sector cultural. Però és una problemàtica que ja s'està reproduint en tots els àmbits de la nostra vida i que té una translació en la cultura amb les mateixes conseqüències que tindrà d'aquí a mitjà termini
a l'educació, a la sanitat i també, evidentment, amb la cultura. Vaig a fer una reflexió, una pregunta que deia quin és el preu, si és que es pot calcular, d'una mala educació, d'un procés de desculturització a llarg plaç i a nivell econòmic també, vull dir. Però clar, és el que dic, les prioritats són les que són i el conflicte entre les aspiracions i interessos, això sí que és global, jo crec que és global en qualsevol democràcia, no? En tot cas, com anem d'hora que fer? Bueno, sí? Vinga. Jo m'acomiado, en nom de tots, gràcies, estic al mig, però bueno, estic a l'organització, estic en el llibre, faig el que puc. Gràcies, ha sigut un plaer, jo us estaria preguntant moltes coses a tots, tant els més contemporanis a mi com els que ja heu tingut 1000 batalles més. Després dinarem i podrem fer sobre taula i gràcies per l'oportunitat també a la fira i el Lluís per muntar tot això. I a vosaltres per haver vingut. Per endavant ja ràpidament recordar-vos que